Hola, què tal? Dilluns 14 de juliol de 2024. Iniciem setmana i un nou Infopodcast. Comencem. L'Infopodcast del 9-9, amb Sílvia Pedret. I ho fem precisament des de Sant Hipòlit de Voltregà, perquè ara per ara el futur del seu pavelló és incert per risc d'esfondrament. Esther Rovira, benvinguda, què ens expliques? Hola, Sílvia, doncs sí, encara no se sap quin futur tindrà l'equipament esportiu, però no es descarta que s'hagi d'acabar enderrocant. Tècnics de la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya van visitar dijous el pavelló, precintat des de finals de la setmana passada, i han d'elaborar un informe que és el que dictaminarà què passarà. Mentrestant, l'Ajuntament ja està buscant finançament per a un nou pavelló. Ningú es vol mullar a l'espera de l'informe, però la setmana passada hi va haver assemblea de socis del Voltregà i allà ja es va exposar aquesta opció per si es confirma el pitjor dels pronòstics. El que cal ara també és buscar solució per les entitats que feien ús d'aquest espai de manera més immediata als primers equips del Voltregà. I quines opcions hi ha per mantenir la pràctica esportiva, Esther? En cas que l'informe en dictamini l'enderroc, la proposta de l'Ajuntament i del club és fer servir la pista, una opció que ja s'ha parlat amb la Reial Federació Espanyola de Patinatge i que després de visitar les instal·lacions també veu amb bons ulls, tot i que s'haurà d'homologar la pista i això implica una sèrie de reformes. D'altra banda, també s'estan buscant alternatives per encabir la base del club, que són 33 equips. Les Masies de Voltregà ja ha avançat que quan acabin les obres cedirà el pavelló de Vinyoles i després Folgueroles és on s'estipula que s'hi podrien encabir una altra part dels equips. Una altra opció seria llogar una pista o una carpa. Per tant, toca esperar per veure com acaba tot plegat. Sembla que l'informe arribarà en breu, però el certificat de defunció del pavelló sembla imminent i Sant Hipòlit es prepara per dir adéu a un equipament històric que ha acollit grans moments esportius. Bé, i de l'esport passem als parcs solars perquè Osona comença a estendre la taca d'aquestes instal·lacions. Sí, el Departament d'Acció Climàtica té sobre la taula una desena de projectes de parcs fotovoltaics a Osona en diferents fases de tramitació. Es consolida l'aposta d'instal·lacions d'un màxim de 5 megawatts de potència instal·lada. Aquesta és la dimensió que es considera òptima per dimensionar aquest tipus de plantes a una escala municipal sostenible, pensant en una generació i consum de quilòmetre zero. De moment, alguns d'aquests parcs estan associats a empreses grans per a l'autoconsum i altres projectes incorporen l'evacuació per connectar-los a la xarxa de distribució. Recentment, la Diputació ha donat a conèixer un visor cartogràfic que situa la comarca com una de les que té més territori potencial, oi? Segons aquesta eina, els municipis de la demarcació tenen un potencial fotovoltaic per generar el 140% de l'energia elèctrica que consumeixen actualment i dins d'aquest àmbit, Osona concentra el 18% de la superfície considerada òptima per a aquest tipus d'instal·lacions. El càlcul es fa tenint en compte tant les cobertes sobre teulat com l'ocupació del que es considera territori de baix impacte, que deixa fora espais de valor natural, paisatgístic o agrícola. Per contra, recintes com pedreres o abocadors es consideren prioritaris. D'acord amb aquestes dades, Osona i el Bages comparteixen el segon lloc del rànquing amb aquest 18% de superfície potencial cadascuna, només per darrere del Vallès Occidental, que representa el 19%. Quins són els municipis amb més potencial? Doncs en el cas d'Osona, com a més òptims i per aquest ordre, el visor hi situa Gurb, Vic, Manlleu, Ceba i Taradell. Perfecte, i acabem amb una proposta per aquesta mateixa tarda a Vic. Aquests dies s'està fent la quarta edició del Ressò, mercat social reutilitzable a l'Orfeo, i avui a les 6 de la tarda hi haurà un cinefòrum amb el documental Israelism, d'Erin Axelman i Sam Eilertsen. Esther Rovira, moltes gràcies per la informació i demà més Infopodcast. Adéu-siau. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.